La nit estèrica, el teu magazín nocturn. Doncs, i com hem dit, ens acompanya Sònia Caballero. Molt bona nit, Sònia. Bona nit, Esther i Pau. Aviam, com a copropietària de la marca Torres, explica'ns una mica la seva història. Doncs Torres va néixer el 1951 de la mà de Josefa Torres i Joan Serra, a Caldes de Montbui. Per tant, va néixer de la mà d'una dona emprenedora en aquells anys i segur que no li hauria de ser molt fàcil. I van començar amb el punt. Al cap d'una dècada van introduir la pell i mirant sempre per l'excel·lència, el saber fer en cada costura, doncs es van posicionar amb les grans capitals de la moda arreu del món. Clar, això parlem ja que als anys 60, això es funda el 51, Sí. Torres. Als anys 60 ja expliqueu que ja esteu en els 5 continents, vull dir que realment l'expansió va ser ràpida. Sí, tenien un afany d'internacionalització i feien uns jacards que no existien, i llavors va haver-hi un ADN molt potent amb el qual es podia veure exactament quina era una prenda. O sigui, s'identificava clarament d'altres marques la marca Torres, no? I això els hi va fer, doncs, això, poder estar en ciutats, que encara estem, no tantes, perquè ara són molt més petits, però així com Johannesburgo, París, Milán, Doha, etc. I una particularitat que tenen aquestes jaquetes és que són de pell però no es mata cap animal per fer-les, les jaquetes. Mai. Això potser és un estigma que estem arrossegant de fa molts anys. Jo no, tinc 47 anys i no sé com es feia abans. Sé el que faig ara, perquè al final som corresponsables del que fem i posem al mercat, i us puc assegurar que això és residu de cadena alimentària. I això ja està tot certificat, i és un residu que fins que la gent no deixi de menjar carn es seguirà produint. Per tant, el que nosaltres estem fent és donant vida a un residu i sobretot amb uns processos sostenibles i responsables amb el medi ambient, no? Que això és important. O sigui, no només la matèria primera, que sigui un residu, sinó els processos que després se'ls hi facin. Que és d'aprofitament, que sempre és molt més respectuós amb el planeta. Correcte, sí. Si us sembla, abans de començar a parlar d'aquest llançament d'aquesta nova col·lecció, parlar exactament la gent que no ho veurà per YouTube, o sí, però que ens està escoltant ara en directe, com podem definir aquesta jaqueta, la Backbiker? La Backbiker, doncs, és una biker de tota la vida, que tothom, moltes dones i homes tenim de fons d'armari, i que, bueno, el que hem volgut és, al final ha estat un procés d'observació. O sigui, nosaltres a Torres tenim les bikers, que seria la creuada. La creuada de tota la vida, que això va sortir el 1920 i pico, i que moltes celebrities han portat al llarg dels anys, no? Què passa? Aquesta biker sempre la veiem amb tons molt foscos, no? Amb negres, amb blaus foscos, amb marrons. Llavors nosaltres el que hem volgut és dotar-la d'una miqueta més de sostenibilitat, ja que la jaqueta, com comentava, ve de residu de cadena alimentària, evidentment, és d'un animal, però és un animal de, al final, residu. I el que hem fet és que la curtició que normalment es fan a les jaquetes es fa amb crom. Això és contaminant pel medi ambient d'una manera bestial. Llavors, el que hem fet és fer la curtició que es feia abans, que és amb curtició vegetal, és a dir, amb els tanins de les escorces dels arbres. Això, gent que segurament ha anat al Marroc, però allà és més marroquineria, han vist doncs, com unes basses d'aigua que semblen fang, però són aquests taninos dels arbres. Nosaltres hem recuperat aquesta tècnica perquè és molt menys contaminant. I a part d'això, tot el tema dels tints són els més naturals possibles, i tot el que són forro, cremallera i corxets i etiquetes són 100% de materials reciclats. Llavors podríem parlar d'una jaqueta 100% biodegradable en el temps. No amb 5 anys, evidentment, però el que volem és, quan diem sostenibilitat, i slow fashion, no? Que ara està tan de moda el tema de la fast fashion, que hem d'anar en contra d'això i fer que les prendes siguin més duraderes. Una jaqueta de pell, teòricament, si està ben feta amb els tractaments correctes, et dura tota la vida, no sé què, la trenquis o l'esguerris, no? Això és sostenible. Algo que et poses molt, que et pots posar molt, que envelleix bé i que dura per sempre. Si a més això la dotem de materials reciclats, que no hem sigut contaminants en els processos, etc.,
jo estic supercontenta d'haver tret això al mercat perquè va amb els nostres valors i considero que al final és crear prendes que no s'espatllin al cap de dos mesos, un any, 4 anys, sinó que I això és el que deies de la fast fashion. Fast fashion, la fast fashion són, Vale. Hi ha molta gent que es compra coses, no?, amb molt baix preu i que només les utilitzen una vegada o que se la posen i es fa malbé perquè és d'un preu molt, molt baix, però clar, els materials no són de qualitat. pelen, Llavors es pelen, etc. Llavors, jo estic en contra de la fast fashion, amb la qual un sigui responsable amb el que compra, que sigui curós, que vegi, que llegeixi les etiquetes i que vegi veritablement que està comprant alguna cosa i que si se li fa malbé, doncs que pugui reclamar-ho, no? Però això és el que nosaltres aboguem per la slow fashion. I les que porteu vosaltres, perquè hem de dir que tant tu, Sònia, com l'Ester porten una... que és biker, és una back biker, és... Sí, la que porto jo és una biker perquè és de la temporada passada i com us he dit... Que és molt xula. És Sí, de la color gent que ens vegi taronja, per és de YouTube. color taronja, vull dir que agosarada. Però, i la de l'Ester també és una biker, perquè just ho hem tret ara el dia 25 d'abril, no? Llavors, són jaquetes que estan fetes amb cortició vegetal, l'única diferència... La tinc aquí, no la porto posada. Sí. L'única diferència és que els accessoris, els corxets i tot això, no són de materials reciclats. I el que hem fet amb les Back Bikers és ajustar una miqueta també el patronatge, perquè el que hem volgut fer... Bueno, jo no sóc prima, tampoc estic molt grassa, però tinc una talla 42 i arribem fins a la talla 54, que per mi era important anar des d'una 34 a una 54 per intentar no excloure a dones. No? Són unes jaquetes que són fetes per dones, però ens estem trobant que hi ha molts homes que ens l'estan demanant. Llavors, ens haurem de plantejar a veure si la fem unisex. I ara, això, el que dèiem, que traieu aquesta nova col·lecció, que són 12 colors, superxulis, tots. Explica'ns una mica quins colors hi ha i què signifiquen cada... Sí, mira, va ser molt maco perquè al final jo tinc estudis de màrqueting i neuromàrqueting i sempre vas una mica més enllà del que volen dir les coses, els colors i tot això. Llavors, com coneixedora del tema dels colors i el que implica a nivell emocional, que pot una habitació d'un color o un altre pot acabar influint a la persona amb estats emocionals, hem dit, ostres, i si dotem a les jaquetes d'uns noms propis que ens hem anat treballant, inventant una miqueta, i a més li posem unes descripcions que toquin alguna cosa emocional. No m'atreviria a dir que són palanques emocionals, perquè això és coses molt, molt, molt importants, però sí que ens recorden coses, obvietats, que a vegades en el dia a dia se'ns obliden, no? I va ser una cosa molt maca, també tinc un màster de coaching i, tota la meva vida he estat estudiant perquè soc molt curiosa i, és al final, dius, ostres, una back biker és una mica la Sònia, no? I té noms perquè el tema de creativitat, té una mica de disseny, té sostenibilitat. A més, hem linkat cada jaqueta, cada color amb una llista de Spotify, perquè la meva vida també és música, no? I llavors és una mica fer un 360 i veurem, esperem que funcioni. I que ja no és una filosofia teva, diguéssim, com a Sony, sinó que és de la marca, no? Ja comença amb un lema, Breathing Emotions, no? Respirant emocions des de 1951, que també, vull dir, la part emotiva aquesta, el que remou el comprador també té en compte. Jo crec que el que no té impacte emocional no passen coses, un no reacciona, no? Jo vaig comprar la marca Torres farà aquest any 4 anys, i observant, voltant pel món, vaig veure que la gent tenia dels seus avis, dels seus pares, jaquetes Torres. I jo tenia jaquetes Torres i sempre, ostres, tancava els ulls, respirava i me'n recordava del concert de tal, del viatge de tal. I va ser fàcil, em va sortir l'eslògan superfàcil, no? De dir, ostres, respirant emocions des de 1951. No? I és una miqueta a la continuïtat d'aquest respirar emocions amb aquestes jaquetes més atrevides. No? I veu fer la presentació d'aquesta nova col·lecció la setmana passada, va ser? Sí, el dijous. En l'antiga fàbrica Moritz a Barcelona.
com va anar, què hi vau fer-hi? Ai, doncs m'ho vaig passar molt bé, perquè, ostres, no m'he casat mai, però és el més a prop que estaré, o que he estat d'un casament, no? Doncs va ser una festa on vam convidar coneguts i no tan coneguts, perquè van venir alguns famosos, i vam voler barrejar una mica tot el que us estic dient, no? Que hi havia una paret on hi havia artistes urbans que pintaven allà en vivo, van pintar 3 jaquetes amb 3 estils diferents. Llavors va haver-hi també l'actuació del Cesc Sant Salvador en directe, que és un cantant que porta ja uns anys, però que, bueno, està allà i m'encanta com ho fa. La Marta Torner ens va ajudar a conduir l'acte, i qui més? I llavors hi havia el càtering del Jordi Vilà, d'Alquímia, que va ser espectacular, hi havia un fotocall, hi havia unes vespes antigues que ens va cedir un amic allà exposades amb el fotocall, que també va ser molt xulo, hi havia tots els maniquís amb els 12 colors, va haver-hi joc de llums, de la música aquesta que us deia de cada color. Va ser despertar emocions, no? I això ho veus perquè la gent ens va dir, ostres, que xulo, no? Perquè deies dels famosos, que hi van anar i tal, però vestiu a molts famosos, també. Bueno, com moltes marques catalanes, doncs, TV3 i altres ens demanen aquesta col·laboració que no et deixen de donar una visibilitat a nivell català i que ens encanta també que la gent els hi agradi i demani, no? A quins famosos, per exemple? Bueno, doncs tenim el Marc Ribas, del Joc de Cartes, que les jaquetes que porta són nostres. Qui més? Tenim el Jordi Cubino, ara no me'n recordo com es diu l'altre coach d'Eufòria, Socorro. Daniel, disculpa. No et puc ajudar. Vale, disculpa. I altra gent que han vestit a nivell de Tot es mou, l'Helena García Melero, qui més? Hi ha moltes. La veritat és que durant tota la trajectòria de Torres, doncs, amb moltes sèries, hem estat presents, l'Emma Vilarassau, hi ha molta gent. I en aquest acte de presentació, la gent, el feedback, què us deia? Hi ha alguna... Ara entrarem també en la gamma de colors que oferteu, però la gent es fixava en alguna, us comentava en especial? Hi havia alguna que destacava? Doncs clar, el dress code per aquest evento era anar de negre, que ho vam fer expressament perquè així tingués... O sigui, sobresortís més les jaquetes, no? I es veiessin més. Llavors hi havia moltes noies, convidades i no convidades, que portaven les jaquetes i, a més els maniquís. I una de les jaquetes que sobtava, jo anava amb una jaqueta groga, perquè, diuen que el groc dona mala sort, però jo, com que vaig en contra de tots aquests mites, doncs vaig anar amb una jaqueta groga. I la veritat és que la gent s'apropava, me tocava i deia, ostres, allà es podien provar tots els colors i tal, i deien, hòstia, la groga, però quan me la veien a mi posada, no? O sigui, al final és... Si veus algú i dius, ostres, no li queda pas malament, no? Perquè passa moltes vegades que... Jo mateixa, que vaig de negre. Durant èpoques de l'any vaig de negre. Moments que necessito creativitat i necessito concentració i vaig de negre, però, ostres, el dia que em poso alguna de color, la gent em comença a dir que has anat a la perruqueria, que t'has fet alguna cosa a la cara, que tal, que t'has maquillat no sé què, i dius, no, és la jaqueta, no? Que, respira una aura i una vibra i una bona energia, no? Que això, doncs, és el que, al final, ja et dic, o sigui, és un tema d'observació, observació i anàlisis de què és el que es pot fer. En el món de la moda hi ha molta cosa inventada, i al final has de fer coses que sobretot que siguin coherents, perquè jo dic que són jaquetes amb ànima perquè són coherents amb els meus valors, no? I això és complicat. Que hem de dir que hi ha rosa, el groc aquest que deies... Rosa, groc, turquesa, blau marí, vermell... No t'ho perdis, perquè entre molts colors que vam fer de prototipos hi havia daurats, platejats, hi havia molts més, però al final vam haver d'acotar 12, però és que quan van venir al showroom, aquí a Terrassa, i gent veia la blanca, estem mirant per tema núvies, que ja veurem, pel ball, com a segon vestit. Que xulo. I personalitzades, vull dir que... Són coses que van sortint i que ara ja estem treballant amb unes ronyoneres, del sobrant de les jaquetes. Volem arribar al zero waste, al residu zero, no?, d'aquest procés.
I hem fet també aquests braçalets, no? Que és amb l'eslògan de la jaqueta, que és el Wear Your Own Story. Volem que la gent porti la seva pròpia història, no? Allunyant-nos una mica de tot el que venem a les xarxes socials, que som fantàsticos i meravellosos. I la veritat és que estem fent també un estrenys amb els mateixos colors i el que volem és, si funciona, que esperem que sí, doncs cada temporada afegir colors i fer coses, no? El tema està en no parar, no? Aquesta és la clau també, perquè acabeu d'estrenar i estàs parlant de braçalets, rinyoneres... Que quan t'ho passes bé és molt difícil parar. I aquest és el problema que tenim. El meu soci actual, que és el Josep Maria Serra, que és tercera generació de Torres, que està compromès professionalment, i ell ho diu, ostres, és que no parem, ja estem parint una cosa i ja estàs parint l'altra. Però és que al final ja està, quan l'has tret ja estàs abans de que fos l'evento, jo ja estic pensant, i ja estem treballant amb altres coses, no? I sempre, al final, no tot el que... Nosaltres, quan fem una col·lecció a Torres, fem 100 models, dels 100 models se'n venen 15-20. Imagineu la despesa i els esforços en fer coses, no? Que a vegades jo dic, ostres, no entenc com això no surt. Doncs potser és massa agosarat, però totes les marques hem de fer coses agosarades perquè els clients, les botigues, vegin que, que estàs a la moda, que veus les tendències, que viatgem molt, que estem a fires, i encara que al final, com us dic, i sobretot amb home, acabin comprant el negre i el marró. Per això, amb les dones jo crec que som una mica més valentes amb això i crec que podem fer una mica de palanca amb els colors. I ara que hem parlat de les emocions i respirant emocions des del 51 i tal, a nivell emocional com ho viu la gent des de dins de l'empresa? Suposo que ara, clar, acabant de parir, dient-ho mal dit, aquesta col·lecció, amb eufòria, orgull, no? Suposo. Ja et dic, el dijous, per mi, el que passa que està molt tranquil·la, perquè és allò de dir, el que no es pugui fer ja no podem fer res més, però va sortir superbé amb col·laboradors que vam tenir, amb gent que ens va ajudar moltíssim, i després et ve el baixón, no? El que passa que el divendres hi ha el desmuntatge i tot això, però arriba el dissabte i dius, portem 2 mesos, dissabtes, diumenges, treballant 12 i 14 hores al dia i ara ja està. No, ara s'ha de seguir, s'ha de fer molta feina amb xarxes, s'ha de fer molt... estem sortint en premsa, la cosa, sembla que crida l'atenció i, esperem, creuem dits. Qui vulgui saber, qui vulgui trobar aquestes jaquetes, a on les pot trobar, a quines xarxes socials ha d'anar a buscar? Sí, aquestes jaquetes, en principi ho tenim online, que és www.becbiker.com, però com que tenim el showroom a Terrassa i ens encanta que ens vingui gent a visitar perquè així veiem el públic final, que al final nosaltres no tenim el contacte perquè normalment venem a botigues. Ens estem plantejant de fer un corner allà al showroom i tenir un punt perquè la gent pugui venir, provar-se-les. Una jaqueta de pell doncs no són 50 euros i és una compra que volem que la gent estigui segura. I llavors a les xarxes tenim a Becbiker Official, a Instagram, a Facebook, a TikTok. I on és el showroom? A Terrassa, al carrer Montserrat, 109. Qualsevol persona que pot mirar la web, el telèfon, pot trucar. No estem oberts al públic, però ja et dic, si ens truca, li diem a quin horari estem i pot venir. I a part d'aquestes jaquetes, aquestes Big Bikers, hi ha altres models també de... Sí, hi ha altres models de jaquetes i, com tu deies, Pau, és un no parar, no? Llavors, com que jo crec que... hi ha un tema que jo vull ensenyar a la gent, que és el tema que molta gent té la presa de consciència i sobretot la gent jove és de la segona mà. Llavors, el que m'agradaria, perquè això és una cosa d'abans d'ahir, és al setembre fer un market al showroom on estem, al carrer Montserrat, de jaquetes de segona mà. Perquè crec que, com que les jaquetes, com ja us dic, us duren tota la vida, doncs al final és que pugui aprofitar-ho també una altra persona, no? I vull dir que farem cosetes. Doncs vinga, doncs això, tothom qui vulgui una jaqueta Torres i sobretot aquestes Big Biker tan xules, amb colors tan xulos, doncs pot visitar la pàgina web de Torres o la pàgina web de Big Bikers. Correcte. O al carrer Montserrat. O al carrer Montserrat. Sí, allà truquen i estem oberts sempre. Doncs moltes gràcies, Sònia, per acompanyar-nos aquesta nit. Gràcies a vosaltres per convidar-me. La nit estèrica. El teu magazín nocturn.